Hola, soc la Matías Ojea, responsable de la dinamització dels parcs i xarxes saludables de DipSalut a la comarca de la Cerdanya. En aquesta sessió us vull proposar dues feines. Fer la nostra pròpia pilota antiestrès i fer uns exercicis per intentar treballar tots aquells moviments que fem amb les nostres mans. Per poder fer la nostra pròpia pilota antiestrès necessitarem 3 materials. Unes tisores, 2 guants i un farciment. Jo utilitzaré l'interior d'un coixí vell que tenia per casa, però es podria servir també uns retalls de roba vella o algun tipus de llegum, llavor o gra d'arròs. Agafarem un dels 2 guants i començarem a fer-li nusos als seus dits. Han de ser nusos ben forts que evitin que el farciment que li col·loquem pugui sortir fora. A cada dit en fem un nus. Quan tinguem tots els dits amb el nus fet, agafarem una tisora i tallarem el dit gruixut, perquè ens interessa reservar-lo per després. Una vegada ja hem tallat el dit gruixut i tenim els altres dits ben tancats, girarem el guà, de manera que els dits es quedin dintre i el guà agafi forma com de bosseta. I amb aquesta bosseta que hem creat li anirem afegint el farciment. Mica en mica el aneu ficant. Penseu que heu de posar bastant, perquè la idea és que la pilota tingui prou de rigidesa com perquè mantingui la seva forma i a la vegada el farciment que escolliu, dels que us he proposat, ha de permetre que aquesta pilota sigui una miqueta deformable per poder fer tots els exercicis que després plantejarem. Aneu ficant el vostre farciment i aneu apretant la goma. El guà és elàstic, amb el que podeu anar intentant que entri bé i vagi agafant bé la forma de pilota. Aneu baixant el farciment fins a baix i que cada vegada més el vostre guà us vagi agafant forma de pilota. Anem a veure si apreto com estaria la pressió. Encara li ficaré una miqueta més. Això també ho podeu anar comprovant. Aneu ficant el farciment, li aneu donant la forma de pilota, tanqueu una miqueta girant el guà i podeu provar com es deformaria, quina tensió tindria. Quan arribeu a tenir una tensió que vosaltres creieu que és l'adient, que us permeti mantenir la forma però a la vegada deformar-la una miqueta, apretar-la una miqueta, el que haurem de fer serà un nus ben fort amb tot l'extrem del guà. Una vegada tenim el nus ben fort fet, agafarem una altra vegada les tisores i tallarem aquesta part del guà, que és una miqueta més dura, com el rebord exterior. Amb les tisores a poc l'aneu tallant. I això ja no ho farem servir. La part del guà que ens queda lliure haurem de donar-li la volta com si volguéssim fer-li una capa a la pilota que acabem de crear. I ara ja la tenim amb 2 capes i comença a ser com una pilota antiestrès. Perquè no se'ns acabi de desfer i tingui una visió més maca, anem a completar-la amb l'altre guà. De l'altre guà, el primer que necessitarem fer és treure-li també la vora que li hem tret al primer.
Així que agafarem les tisores i traurem la vora del guà. I tampoc la farem servir. Agafarem la part més exterior que ens queda del guà ara, la part més exterior del canell, i la tallarem. I aquesta part la posarem perpendicular a la línia que tenim feta de la part d'abans. És a dir, si aquesta línia està així, del terra cap al sostre, aquesta part la posarem de dreta a esquerra, de manera que també ens faci com una mica de reforçament a l'estructura de la pilota. L'estireu ben estirada, intentant que no quedin gaires arrugues. Perfecte, d'acord? D'aquest segon guant també necessitarem una altra vegada el dit gruixut que hem agafat del primer. Així que el tallarem i ens el quedarem aquí per utilitzar-lo ara. Primer agafarem el dit que tenim reservat d'abans i el farem gran. I tant com ens permeti, li farem una capa a la pilota una altra vegada. Aquest moviment heu d'intentar fer-lo a poc, perquè estem estirant molt el dit i tot i que és molt flexible el plàstic del guà, es podria trencar. Ho feu al màxim de poc a poc que pugueu. I una vegada tenim un dels dits col·locats, col·locarem l'altre. És com si li estiguéssim fent un tancament a la pilota, perquè no se'ns desmunti i perquè quedi molt bé la forma rodona. Recordeu fer-lo a poc. Molt bé, doncs ja tindríem feta la nostra pilota antiestrès. És rodona i deformable. Ara anem a utilitzar-la. Hi haurà alguns exercicis que el farem en pilota i d'altres que els farem sense. La deixem aquí al costat perquè la necessitarem, però comencem fent aquells exercicis que són sense pilota. El primer que hem de fer quan comencem a treballar qualsevol part del cos és preparar-la una miqueta i que el nostre cervell li digui que es mourà. Les mans, els dits, els canells, són una part del cos que la fem treballar moltíssim diàriament amb milions de coses i amb coses molt específiques, molt petites, de molta precisió. La musculatura que fa que aquestes accions es puguin donar és musculatura petita i primeta. I el fet que treballi molt i que sigui una musculatura petita i primeta fa que moltes vegades estigui com sobresaturada i necessiti la nostra ajuda per poder treballar correctament. Bàsicament el que necessitarà serà que la mobilitzem i que l'estirem i que a més puguem fer algun exercici de força que pugui compensar aquelles accions que li estem demanant que faci. Llavors el primer que farem avui per començar a moure i treballar amb les nostres mans serà estirar-les. M'agradaria que agaféssiu amb una mà, l'altra just per sota del canell. Deixarem el canell lliure i us agafareu allà on comença la mà. I amb aquesta postura l'únic que heu de fer és estirar una miqueta. Com fer petites traccions. A poc, sense por, però a poc. Anem estirant i deixant relaxar. Una vegada ho hem fet amb una mà, ho fem amb l'altra. Igualment, deixem el canell lliure, agafem la mà i estirem a poc la mà. Molt bé, fem petites traccions. Unes 3 serà suficient. Les mateixes traccions que hem fet amb el canell les farem en cada un dels nostres dits. Agafarem un dit amb l'altra mà, amb els altres dits, i el traccionarem. Intentarem com separar-lo. I aquest moviment ho farem en cada un dels nostres dits. En cada un dels dits de la nostra mà. Quan hem fet una mà, fem l'altra. El dit petit. Anem estirant cada un dels nostres dits.
Molt bé. Hem traccionat i hem fet que l'espai entre les articulacions augmenti una miqueta. Ara anem a mobilitzar. Us agafareu un dit i el que voleu fer és que es doblegui. Amb l'altra mà feu que aquest dit es doblegui. I anem fent dit per dit, que el dit es doblegui. Dit per dit, fem que cada dit es doblegui. I igual amb l'altra mà. Agafem el dit i fem que es doblegui. Molt bé. Amb cada un dels dits de la nostra mà. Igual que l'hem fet doblegar cap a dintre, ara el que farem serà moure'l una miqueta cap enrere. I molt suau agafarem un dit i l'aixecarem. I el deixarem. I ho anirem fent amb tots els dits de la nostra mà. Aquest moviment feu-lo a poc, sense pressa, acompanyant. No volem moure'l ràpid i que s'espanti, sinó que volem que pugui anar fins al màxim del seu recorregut. I això ho aconseguirem fent el moviment a poc. Primer una mà i després l'altra mà. I l'últim dit. Molt bé. Ara que hem traccionat i els hem mobilitzat de manera passiva, anem a moure'ls una miqueta més activament i voldrem tancar i obrir la nostra mà. Tancarem i obrirem. Intenteu que el moviment sigui el màxim de lent i el màxim de llarg possible. Tanco del tot i obro del tot. Quan obro, intento portar els dits cap enrere. Podria obrir i quedar-me aquí. El que estic buscant és obrir i anar cap enrere. D'acord? Fem amb una mà i després ho fem amb l'altra mà. Tanquem i obrim, intentant que els dits vagin cap enrere. Moviment lent. I allargat. Molt bé. Ara anem a fer flexoextensions de la mà. Poseu el braç estirat davant i com si volguéssiu fer un stop, dir-li a algú que pari. Doncs fareu a algú que pari i deixareu que la mà relaxi i la portareu al màxim de baix que pugueu. I una altra vegada. Un stop, relaxo i porto la mà al màxim de baix que puc. Stop, relaxo i la mà baixa cap a baix. Ho fem igual amb l'altre braç. Us ensenyo la visió des de l'altra postura. I ho faig stop, relaxo i deixo que la mà vingui cap a mi tot el que pugui. Faig stop i deixo que la mà vingui cap a mi tot el que pugui. Molt bé. Ara anem a fer un moviment més global. El que volem fer és com si agaféssim alguna cosa, tot rodolant la mà, i després el deixéssim anar. Agafem un objecte, cargolant la mà, i després la descargolem a poc. Hi ha un gir i un tancament de la mà. Hi ha una obertura i un gir de la mà. Sí? Primer ho faig amb una i després ho faig amb l'altra. Giro, cargolo i tanco, obro i giro i estiro. Agafo un objecte, tanco la mà, obro, giro i una última vegada. Tanco, girant i obro, tornant a girar. Molt bé, d'acord? Anem a començar a utilitzar una miqueta la pilota. El primer que farem serà fer petites pressions amb els dits contra la pilota que està a sobre de la taula. Posarem la pilota a sobre de la taula i amb el dit petit anirem fent pressions. 1, 2 i 3 i canviarem de dit. I anirà passant cadascun dels nostres dits. 2 i 3. Molt bé.
paciència, aneu apretant cada un dels vostres dits. Va bé que quan estigueu fent, la resta de la mà estigui recolzada a la taula, d'acord? Treball el dit petit i la resta de la mà, o una part de la mà, està recolzada. Que no estigui tota la mà en l'aire i feu tot el moviment amb tota la mà, sinó que sigui el dit el que es mogui. Igual que l'altra mà, anem passant tots els dits, unes 3 vegades cada dit. L'últim. Molt bé. Doncs ara anem a intentar mobilitzar la pilota agafant-la entre 2 dits. Ficarem la pilota en els espais que creen els dits de cada una de la nostra mà. Començarem per aquest, la pilota estarà aquí i d'aquí mourem la pilota cap a l'altre costat de la taula. L'agafarem amb els altres 2 dits i apretant mourem i anirem transportant la pilota fent pinces amb els espais que creen 2 dits de la mà. Ho fem amb una mà i ho fem amb l'altra mà. Anem a continuar treballant una miqueta les pinces, però en comptes de transportar la pilota i fer desplaçaments a sobre de la taula, anem a intentar passar-la d'una mà a l'altra. Agafarem la pilota amb 2 dits, amb el dit polze i el dit índex. Veieu que podem deformar-la una miqueta. Tenim aquesta pinça i ara el que volem és passar-la a altres 2 dits. Fiquem un altre dit i aixequem el primer. El dit polze es manté sempre estable agafant la pilota i són els altres dits que van canviant perquè la pilota no marxi i estigui sempre agafada per 2 dits. Una vegada ens l'han passat per una mà, la passarem amb l'altra mà i comencem igual. Tenim aquests 2 dits treballant i substituïm un per l'altre. Cada vegada anem substituint els dits un per l'altre, i ho tornem a fer. Fem un parell de vegades, que la pilota vagi passant d'una mà a l'altra i en la pròpia mà. I anem treballant les diferents pressions. Última vegada. Intentem tocar només amb els 2 dits i en algun moment, quan fem l'intercanvi, la toca amb 3 dits. Però intentem no compensar i posar més dits del que toca, vale? Perfecte. Molt bé. Ara anem a fer petits desplaçaments de la pilota per sobre de la taula fent impulsos amb la mà, vale? La tenim en un costat i la passarem a l'altre costat. D'una mà a l'altra mà. Fem que la pilota rodoli i l'agafem, la parem i la llancem. Agafem i llancem. Agafem i llancem. D'acord? Canviem. I ara, en comptes d'agafar i llançar, el que farem serà empènyer. No la pararem i l'agafarem, sinó que quan la pilota ens arribi, nosaltres li donarem un petit cop perquè marxi. I l'anem passant d'un costat a l'altre de la taula. I ens podem anar desplaçant per la taula. Molt bé. Hi haurà una mà que està fixa i una altra mà que serà la que intentarà tornar la pilota. I ara el que farem serà passar la pilota una vegada a un costat, torna, passar la pilota a l'altre costat, torna, passar la pilota, torna, passar la pilota, torna. El moviment que busquem fer amb aquesta mà és el d'acompanyar flexionant la mà. Acompanyo flexionant la mà. Molt bé, canvi, que ho fem amb l'altra mà. Aquesta agafa i aquesta acompanya. Cap a un costat, cap a l'altre costat. Cap a un costat i cap a l'altre. Igualment la mà que està lliure intenta anar fent la flexió del canell per acompanyar la pilota. D'acord? Ara una miqueta de rotacions. Pilota centre de la taula i una mà a sobre de la pilota. Anem a intentar que la pilota faci cercles. Podem començar per cercles petitons i a mesura que veiem que la controlem anem intentant que el cercle sigui més gran. I ho podem fer en una direcció i en l'altra direcció. Quan canvieu de direcció comenceu igualment amb cercle petit i a mesura que controleu que no se us escapa intenteu fer el cercle més gran. I ho fem amb una mà i després amb l'altra. Cercle petit
i amplio a cercle més gran. Vale? I en l'altra direcció, cercle petit i amplio a cercle més gran. Molt bé. Anem a intentar fer un camí. Sí? Penseu que podeu utilitzar tant el palmell com els dits perquè la pilota no marxi. Però no els dits per agafar-la, sinó per arrossegar-la. Fer que roti i rodoli. D'acord? Llavors, anem a intentar que la pilota vagi endavant, tot el que puguem, i torni enrere. Que vagi endavant i torni enrere. Amb una mà i amb l'altra. Practiquem amb l'altra, que vagi endavant i vagi darrere. Aneu agafant les sensacions de passar per sobre de la pilota, de poder-la moure endavant i moure enrere una mica per poder fer el camí. Anem a intentar que vagi cap a un costat, cap a l'altre, que vagi per tota la vora de la taula. L'acompanyem amb els dits, sense agafar-la amb el palmell de la mà. La baixem cap a nosaltres. Molt bé. I ara anem a fer-ho amb l'altra direcció. Amb la mateixa mà fem la rodona. Amb l'altra direcció fem el camí. No podem agafar-la, la podem acompanyar amb els dits i amb el palmell de la mà. Farem el treball amb l'altra mà. L'acompanyo, la faig rodolar, dits, palmell, sense agafar-la. No la puc agafar. Arribo aquí i la faig amb l'altra direcció. Tot el camí al voltant de la taula. Que te'n vas. A poc. Perfecte. Molt bé. Ara anem a intentar fer llançaments i que aquesta pilota perdi el contacte amb la taula i amb les nostres mans i després el torni a recuperar. Començarem que ens volem passar la pilota d'una mà a l'altra i que faci un bot al mig. Bot al mig i l'agafo, bot al mig i l'agafo, bot al mig i l'agafo, bota i l'agafo. Molt bé. Una vegada això ja ho sabem fer, el que anem a intentar, o ja ho hem practicat, el que anem a intentar és que boti l'agafo i la llenço per l'aire. Bota, l'agafo i la llenço per l'aire a l'altra mà. Bota, agafo, llenço. Bota, agafo, llenço. Perfecte. Sí? Aneu practicant amb les dues direccions. Llenço. Molt bé. Anem a intentar llançar-la i agafar-la amb la mateixa mà. La llenço i l'agafo. La llenço i l'agafo. La llenço i l'agafo. Perfecte. Ara l'altra. La llenço i l'agafo. La llenço i l'agafo. La llenço i l'agafo. D'acord? Anem a fer moviments combinats. Jo rodolo la pilota, la paro amb el dors de la mà, intentant fer pressió amb els dits cap a baix. Sí? Com abans quan fèiem aquest moviment i intentàvem portar els dits enrere, doncs quan jo la paro així. Llavors l'agafo, la passo, la paro, l'agafo. Per continuar treballant l'extensió que estàvem utilitzant ara per a la pilota, anem a passar-nos la pilota des d'una posició una miqueta avançada cap a la nostra mà. I la nostra mà intentarà anar tornant la pilota al camí que li ve. Sí? Intento passar la pilota i aquesta mà la torna. Passo, torna, passo, torna, passo, torna i canvio i practico amb l'altra. La pilota s'apropa i jo la torno. S'apropa i la torno. Amb el palmell de la mà vaig intentant fer aquest moviment d'extensió dels dits cap enrere i del canell. Molt bé? Anem a combinar una altra vegada. Ens estem passant la mà. Sí, abans la passàvem aquí. I anem a afegir passar-la de l'inrevés. I anem a afegir passar-la de l'inrevés. I anem canviant la mà i una vegada la toco amb el dors i una vegada la toco amb el palmell. Una vegada la toco amb el dors, la següent vegada la toco amb el palmell. Sí? Canviant la posició de la mà i el moviment que fan el canell i els dits. Molt bé, perfecte. Nosaltres ara hem acabat de treballar, però no hem acabat la sessió, perquè com hem estat fent que el nostre cos estigui actiu i les nostres mans estiguin treballant molt, ara les hem de fer tornar a la calma i hem d'estirar una mica. El primer estirament que farem serà el de la musculatura que es posiciona en el dors de la mà i el dors de l'avantbraç, aquella que quan treballa fa que la nostra mà se'n vagi cap enrere. Per estirar-la, us demano que poseu el braç estirat
amb el palmell de la mà mirant cap al terra i que tanqueu com fent un puny. Una vegada tingueu aquesta posició, amb l'altra mà agafeu el puny i el porteu cap a vosaltres, de manera que s'estiri tota aquesta musculatura d'aquí. Si noteu tensió, és normal i de fet és bo, és que s'està estirant. Manteniu la postura uns 20 segons, respirant tranquil·lament, perquè l'estirament sigui una miqueta més eficient. Quan hem comptat fins a 20 amb una mà, canviem i fem l'estirament amb l'altre braç. Ara us proposo l'estirament de l'altra musculatura, de la musculatura que fa que la mà es pugui flexionar cap endavant, aquella que està en el palmell de la mà i en la part de davant de l'avantbraç. Si quan treballa el que fa és que la mà s'apropi a l'avantbraç, el que farem ara és el moviment contrari. Posarem l'avantbraç estirat i la mà mirant cap al sostre. I amb l'altra mà intentarem que el dors de la mà s'apropi cap al nostre cos. D'acord? Igual amb l'altra mà. Estiro el braç, palmell de la mà mirant cap al sostre i apropo la mà cap al nostre cos. D'acord? Aquests dos estiraments els podeu fer vosaltres mateixos o podeu utilitzar algun tipus de suport, com per exemple una taula. Podríeu posar-vos davant de la taula i posar la mà perquè s'estiri, deixant caure el vostre pes cap endavant. Ho podeu fer amb les dues mans a la vegada o primer amb una i després amb l'altra. I tant puc fer aquest, de posar el palmell de la mà i estirar, com el de fer el puny i estirar. Ho puc fer a la taula o també puc utilitzar una paret. I puc venir a la paret i intentar posar la meva mà plana contra la paret. Si veieu que us costa molt, baixeu. Quan més a baix, més fàcil. Si veieu que aquí esteu molt bé i quasi no noteu estirament, pugeu. Quan més amunt, més difícil i més estirament hi ha. I tant podria fer aquest com aquest. Sí? A baix, si em costa, amunt, si veig que puc estirar més. Vale? Ara anem a fer un que també inclou una miqueta de rotació. És semblant al de quan miro cap a baix, la mà està mirant cap a baix, tanco el puny, però ara el que faig és girar una miqueta perquè, com si volguéssim que el puny miri cap enfora del nostre cos, lateral. I amb l'altra mà, passant per sobre, portem cap a nosaltres. Hi ha dos moviments combinats, un de flexió i un de rotació. Estem estirant dues coses a la vegada. Amb l'altre braç, com seria? Igual, jo tanco el puny, el giro cap enfora i aleshores amb l'altra mà passant per sobre, l'apropo cap a mi. D'acord? També ens aniria bé estirar aquesta musculatura de davant del pit, el pectoral, perquè quan fem moviments amb les mans tendim a utilitzar també tota aquesta musculatura de la part superior del pit. I aquesta la podem estirar bé a la paret. Podem
posar el nostre avantbraç recolzat a la paret i una vegada tenim l'avantbraç recolzat a la paret, girar el nostre cos una miqueta en direcció contrària, com si volguéssim obrir-nos en direcció contrària. Ens estirarà tota aquesta part d'aquí. Intenteu que el colze no estigui per sobre de l'espatlla, que estigui més o menys a la mateixa alçada, una miqueta per sota, i que tot l'avantbraç estigui recolzat, i també el palmell de la mà. I una vegada tinc aquesta posició, roto com si volgués mirar lluny cap a l'altra paret, cap a l'altre costat. Cada estirament conteu 20 segons, tranquil·lament, respirant tranquil·lament. Ara canviem i ho fem amb l'altre braç. Col·loco el colze a l'alçada de l'espatlla una miqueta per sota, tot l'avantbraç i la mà tocant, i aleshores em giro, com si estigués mirant cap a l'altre costat. D'acord? I anem a fer l'últim. Mireu, aquest també combina una mica l'estirament de la mà, del braç i del pectoral. Voldrem posar la mà per sobre del nostre cap i rotada com cap a la nostra esquena, d'acord? Si jo estic mirant cap a vosaltres, posaré el meu braç estirat per sobre del cap, la mà, i la mà mirarà cap a la meva esquena. La recolzaré a la paret i aleshores em giraré i m'estirarà des dels dits, tot la mà, l'avantbraç, fins al pectoral. Si noteu molta tensió, és normal i és por. I en aquesta postura, tranquil·lament, compteu fins a 20. I amb l'altra mà, ho mireu des de l'altra perspectiva. Aixeco, per sobre del meu cap està la mà, la recolzo a la paret, mirant cap a la meva esquena. I aleshores em giro. D'acord? Doncs estem. Espero que us hagi agradat fer la vostra pilota antiestrès, que no només podeu utilitzar per fer els exercicis que hem fet avui, de mobilitat de la mà, sinó per qualsevol moment en què necessiteu una miqueta de calma i que el fet d'estar apretant una cosa tova us pugui relaxar. I espero que els exercicis que hem fet us hagin agradat i us hagin fet sentir una mica millor i una miqueta més lliures, que a vegades en aquesta estada a casa ens movem poc i el nostre cos es queda una mica encarcarat o rígid, i fer moviments de diferents parts del cos ens pot ajudar a sentir-nos més lliures. Doncs ha estat un plaer i ens veiem a la propera. Adéu!